Tenim molts pilots valencians i 6 de la cuna de campions que estan participant en el Mundial, que continuaran fent-ho ara i esperem que siga durant molt de temps, en memòria també del que va fer en el seu dia Ricardo Tormo. Sí que la més sincera enhorabona. Moltíssimes gràcies. I anem a hores d'ara a compartir. Podrem veure i disfrutar el que és este vídeo promocional de un poc el qualificatiu. De vegades el trobem una mica pardalat, no, Toni? Pot ser això. Ben fort en el mapa de les grans cites esportives, personal i també esportiva. Ricardo Tormo Blaya, generós, treballador, amic dels seus amics i molt solidari. Es hijo, ¿no? Ricardo Tormo, una persona con un corazón enorme, un gran deportista, y es un orgullo cada año brindarle este acto, este preestreno de vídeo, sobre todo al pueblo de Canals, que lo ha visto nacer, que lo ha visto crecer también.